Bon dia. El projecte ha constat des de l'elaboració del guió, la producció del llargmetratge, també de les actrius i actors que han participat i també de la selecció dels escenaris de rodatge de la pel·lícula, que es diu El robot inesperado, ha servit per a fer el projecte educatiu dels alumnes del Col·legi Solivera de Puig d'en Valls. Han comptat amb la col·laboració dels alumnes d'audiovisuals de Mallorca que han participat amb les seves càmeres i també amb l'equip de so, una pel·lícula que podrà veure la llum el pròxim mes de maig. En l'elaboració del guió treballem l'expressió escrita, l'expressió oral, tant en català com en castellà. En anglès també han estat treballant amb pel·lícules per agafar idees per la nostra. A Art han creat un robot per la pel·lícula, tots els cartells. La proposta és la veritat que molt ambiciosa, no? I bé, a nosaltres ens va sorprendre perquè la idea de quatre estudiants de comunicació audiovisual a Eivissa fent dues pel·lícules a la vegada, pues, és bastant increïble.